Bones parcets. Hola, parcets. Què Com tal? va això? A veure. Bueno, ja estem dins desembre, pre-Nadal. Quan vegeu aquest vídeo, ja faré de fonda, no? La Maria Carey està que sona per tot, ja. Ja està cansada, ja està cansada, Maria Carey. Aquesta dona Hombre, fa de vegades $1 cada vegada que sona la seva punyetera cançó. Joder, És una borrada, troc que és aquesta poc. dona. Per la quantitat de vegades que sona. I cada vegada comença després. Enguany Nadal ha començat a mitjans de novembre, Nadal. no, això són comèdies, tio. Ara, és a dir, dia 8 de desembre, puc comprar que comencem a xerrar de Nadal. Més o menys. És la fira, després de la fira ja es comença. Després de per Nova York a Thanksgiving, ja ha passat un parell de setmanes, però tal. A veure. Abans, això vols dir que abans de Thanksgiving, l'arbre de Nadal de Rockefeller ja estava posat, no? Vaya pesats, tio, vaya pesats. La gent patinant i ja tot, vull dir... No saben que són les fires. De vendre. Podríem fer un vídeo més endavant, potser, un dels últims vídeos de banda de Nadal podria ser recomanacions de banques que no en van fer l'any passat d'aquest. Podria ser un vídeo guapo. I en tenim, n'hi ha. Però avui serà un Avui de poc què serà, diferent. man? Avui serà un poc diferent. Ben, Sebastià, comenta-mos. Vinga, avui farem una mica de popurrí. No serà un braseret d'aquest calentet que molt acostumam. Serà un popurrí de coses que consumim normalment, tipus podcast o canals de YouTube o algo més distès, no en pla lectures específiques o això. Vull dir, en què perdem el temps o mos En què agrada... invertim el temps? Bueno, sí. Invertim, ok. Què escoltam mentre cuinam o mentre fem mentre tenen la roba? Jo, començo jo. Vinga, Vinga, tens la llista aquí. Jo he mesclat un poc entre el que escolt i el que mir de YouTube, vale? Primer els podcasts. Els podcasts són a Spotify, si els voleu cercar. Un és Star Talk, que és una xerrada sobre ciència amb en Neil deGrasse Tyson, és de Cosmos, que és director del Hayden Observatory Planetari, també. I m'he aficionat a un que és història de la filosofia, o sigui, History of Philosophy without gaps. O sigui, va des del principi fins al final. I el tio fa com a 10 anys que publica, són podcasts de 20 minuts, i encara no ha arribat al final. O sigui, jo ara he començat. Encara no m'ha arribat ni en Sòcrates. Crec que em queden un poc en Sòcrates. Però bé, soy molt interessant. Mare meva. Molt bé. Salut, Pere. Salut. Gràcies. I són coses que hem estudiat o que hem sentit per damunt, però aquí t'aprofundeixen i dius, hòstia, vale. Ara ho entenc més. I peguen els canals de YouTube directament, sobre ciència i Veritasium, en Tom Scott, que és un anglès, rotllo, me recordo molt en el teu cosí Pere, en enviar a Reinés, és un anglès que xerra sobre coses superinteressants del món, saps? Són vídeos de 10 minuts i que t'explica, jo què sé, una gòndola que tenen una gòndola, sí, una gòndola que se fica de Ballaigua a Alemanya com a atracció turística. VFX Artist React, amb aquests he après moltíssim de com detectar si tenen CGI les pel·lis. Aquesta recoman molt. Aquesta és molt recomanable, jo sí. també el miro perquè me surt, no sé si estic subscrit, però me surt sempre recomanats. Hombre, ets subscrit, Pere, si els escoltes estan subscrit, que... És superdivertit. És igual, fan promocions pagades dins dels seus vídeos. Sí, són muntats ells superbé. Són molt entretinguts també. I didàctic. Superdivertit i superdidàctic, tio. Exacte. Què quedes Messià de Veritasium? També els... Aquesta és molt bona. L'altre dia, perquè vam anar a jugar a bolos amb uns amics i vaig posar un vídeo de Veritasium sobre bolos, de la tecnologia de la bolera. Impressionant, No l'he vist en aquest, però com la tecnologia oculta ha mejorado los bolos, però encara no l'he vist. Sí. A més, mostraven gràfics de com les millors tecnològiques hi ha un spike en els punts que tenen els jugadors. És una passada. I la tecnologia darrere la bolera és una puta... És increïble. El miraré. El tenc pendents, ben més tard. Tenc un parell de jocs. Game Maker's Toolkit,
o Extra Credits, que són consells per developers, Filmento, que és anàlisis de pel·lícules, una que m'agrada molt i no n'he xerrat mai, que és Like Stories of Old, que és filosofia treta de pel·lícules pop nostres, rotllo Sunshine, Gladiator, El Caballero Oscuro, i t'estreus la filosofia que hi ha darrere i una reflexió, però també hi ha reflexions sobre top parsecs, top exacte, això m'encanta aquest. I els darrers que guardava, que eren els espanyols, diguem, en Dayo Script, el seu cosí Jaime Altozano. Són cosins? Fracture, són cosins. Hòstia. Quantum Fracture, C de Ciencia, que ja no hi és, no sé si estava de descans o què, i en Cuello Largo, per supuesto. Molt bé. Això són els que se m'han corregut abans. Pot de politiqueo contingut social, no? Està. Molt bé. Ja no escoltau altres, mem. Que escoltau. Ja no tenc tant de gènere, vinga, vaja. Bueno. Anava a dir, normal que en el Messià li costi veure pel·lis. Sí. Mir més YouTube que pel·lícules, jo t'ho podria dir. Messià està integradíssim dins la nova modernitat. En el mileniarismo. Exacte. Normal que no estem amb TikTok i merdes d'aquestes, perquè si no ja... Això ja perdició. Deixa-ho fer. Perdició. No, jo... xerro un poc de memòria, així de lo que estic més ara. Bueno, bé, primer volia fer una menció a gent que han descobert aquest últim any i pico i que realment estic mirant els seus vídeos quan entreven o les seves coses, jo què sé. Un Dark Segador són vídeos supercurts i sempre fan gràcia, són vídeos de l'hora de Star Wars. Pel·lícules, que xerra és un tio que fa un contingut no exactament com el nostre, però se pot associar, fa anàlisi de pel·lis, fa anàlisi un poc de lo que hi ha dins les plataformes de streaming, en català també, ho fa molt bé, la veritat. Ara fa poc va fer un vídeo bastant interessant que xerrava de que les institucions i els mitjans de comunicació el que havien de fer era menys queixar-se de que hi havia poc contingut exitós de xarxes en català i més donar a conèixer a la gent que realment hi ha un substrat de penya que fa vídeos, podcasts i tal en català a xarxes brutal i que potser no tothom serà molt bo o no tothom serà l'hòstia però hòstia, en la quantitat de penya que hi ha gent que ho fa bé, saps? Segur, és a dir, per collons i potser no tenen tant de seguidors, bueno, perquè el context catalanoparlant és més petit que d'altres i no passa res, però no és a dir, aquests missatges alarmistes de dir és que no se fa res en català o no té èxit en català per internet, bueno, no en té ja n'hi ha el que hi ha i està bé el vídeo, és a dir, en plan deia això, com que s'ha de fomentar més i una mirada més positiva en lloc de dir que estem a la merda i ja està. I a més que no tot pot ser superbo, vull dir, no tot pot ser número 1. Si tenen menys substrat, segur que augmentes les possibilitats de que hi hagi algo superbo dintre del bo. Jo el que em fa la sensació és que en català sobretot hi ha penya que s'endú molt de seguidors i molt de views, ja sigui a YouTube, a Instagram, a TikTok o això, però que té sentit, saps? Vull dir, jo què sé, la Juliana Canet és una tia que se va fer molt famosa i ara ha fet el salt a TV3 o mitjans més públics i més penya, saps? Hi ha un valencià que fa vídeos humorístics, no sé si TikTok o Instagram, no sé, un dels dos, que té centenars de milers de visualitzacions en cada puta vídeo. És una... Bueno, potser no cada, però els que tenen més tenen 100 de mils, o una borrada així que dius, hòstia, és una anada d'olla, això, per ser català. Bueno, però passa per tot, és a dir, a cada context, a cada escena hi ha penya que paren molt i després un substrat que n'hi ha molts i que fan base i que n'hi haurà de millors, n'hi haurà de pitjors i no passa res. Està bé aquest vídeo, m'ha agradat. Després, bueno, hi ha Criticutres, fan un contingut també no exactament igual que el nostre, però un poc semblant i cine d'actualitat, ho fan bé, jo trobo. Van més actuals que nosaltres, la veritat. Van més al dia de Dune i tot això, ho van tirar més al dia. Perquè van en el cine, ells, no? La seva gràcia és que van en el cine tots tres junts i ho comenten. Sí, és guai. Se graven en el cotxe abans i després d'anar al cine. Si m'ho junten nosaltres, qualcuna de caure, els hi copiarem descaradament. Sí, els hi copiam en format. I després, així de podcast, bueno, jo
mirava molt la Sotana, no sé si els coneixeu, aquests sí que són uns... Són uns Sona, que tenen però... més... És a dir, és el canal de YouTube segurament que té més visualitzacions ara mateix, o tal, en català, que, bueno, és com a tertúlia humorística de futbol, però que bàsicament el futbol al final és lo de menys, però són del Barça, bueno, ja m'agrada la temàtica, però a part ells són humoristes i fan cachondeo lo bruto, saps? Està divertit. Però ara ja no els escoltant, no sé, no és que els hagi avorrit, però ja no els escoltant en aquests. Tenen tant, és a dir, és format podcast com YouTube. I ara n'escolto un de més de... És un poc el mateix rotllo, però és més podcast i és de bàsquet. I també és un poc cachondeo i tal. I aquest estic molt viciat en aquest. Se diu Can't Play Canter, en català també. I som, no sé, ja m'ho part bé, perquè a més també mesclen en coses més socials, més de filosofia també, en coses de la NBA, que dius, hòstia, què cony és això? Com me l'ha juntat aquí? Sí. És que és el que té, tio, el contingut aquest, s'atreven coses de setmana i de qualsevol cosa. No sé, mam, què més? Després de YouTube, el que has dit tu de Corridor Crew, també el segueix bastant, és a dir, quan me surt de recomanats. I no sé, i poc més, la veritat. Qualcú se m'escapa, segur, però així... Entenc qualcun de... Ah, sí. Entenc qualcun de cine, que no me'n recordo el nom. No he pensat a cercar-lo. Que era un tio que feia rànquings de pel·lis amb un criteris i sempre en feia un, però no, ja el cercaré després, però no me'n recordo. Era en anglès aquest, no me'n recordo el nom. Però bé, li dono pas en Sebas i ja el cercaré, si un cas. Pot ser el mateix que escolt jo, espero que vaig cercant, no? No ha fet la feina, tampoc, Que cabrón. Espera que el trec, espera. És en Chris Tuckman? No, crec que no. Bueno, m'he deixat Casorrac, que menció Casorrac, que no mir sempre sense els seus vídeos, perquè són llarguets, com els nostres, però miro un tros com a mínim, o me'ls vaig posant i tal. No em volia deixar Casorrac. Jo soc molt més de Spotify, també, perquè això, si vaig a caminar o si vaig a córrer, els dematins també. Jo quan m'aixec me pos a Spotify La Cafetera, de Ràdio Cable, que ja fa molt de temps que soc soci, fa bastant d'anys, i així també és una manera que me manté en contacte amb l'actualitat espanyola i és una mica més assossegat, quan te dones les notícies, un ambient més tranquil i això. Després Carne Cruda, també. Ara fan episodis diaris i em costa una mica més seguir tots els programes, però abans eren, crec que 3 a la setmana, i fan uns programarros de gent, de músics, o de llibres, o de temàtica social, temàtica d'emergència climàtica, vull dir, també tenen super al dia de tot, en totes aquestes polèmiques. Després, què més? Spotify. Me vaig enganxar moltíssim ara, quasi fa un any, a un programa que es diu La Ruïna, que és de 2 catalans. Ho fan en castellà, però bueno, han triomfat. Me sona, tio. I és que tenen un convidat sempre i després criden a la gent que els va a veure, que també ho passen per YouTube. I és de contar ruïnes, de contar per delades que la gent li passa en sa vida i rius. I hi ha ruïnes Sonen en Tomàs Fuentes, sí, pot ser? Tomàs Fuentes i Ignacio Taltabull o alguna cosa així, pot ser? Ignasi Taltabull, sí. Ja sé qui són. Boníssim el programa, són molt bons, heu d'escoltar qualcú. El cercaré. Com Asco de Vida, no? Algo així com Asco de Vida, la pàgina web. Sabeu què és? No. També, com totes les feines i al final era que Asco de Vida. Jo Sebas vaig veure el de Magí, l'has vist? Que és un membre de la Sotana i que és increïble, tio, el que explica, és super... Quina ruïna va explicar, te'n recordes? Sí, tio, però és que no se pot explicar, és molt... Bueno, se pot explicar, però... No és contingut per nens, no? Era duríssim, tio. No me'n recordo molt bé, era com que estaven de vacances en la Lota, en la dona, per Canàries, i com que els passejava uns amics, però un moment que van poder quedar tots sols, una platja, tal, que van poder
quedar així i tal, i era una platja molt solitària, i varen decidir pegar de zona, no? Joder, l'hauré de cercar jo ara. Sí, no? Te record, no, d'aquesta merda? Ja ho cercaré, ho enllaçarem, tio. Bueno, jo ho vull enllaçar, sí. Intenten pegar, és a dir, intenten, bueno, crec que consumen acte sexual, follen a la platja, perquè fa gràcia, en plan, i després passa una cosa molt graciosa, ja anau a veure el vídeo. Sí, i a més enganxa, perquè escoltes un programa, són de 50 minuts, una hora, i t'enganxes les ruïnes de la gent perquè és que són molt bones, la gent que va contar les ruïnes. A més tenen el format de que si vas de públic i comptes la ruïna, o te llistes per contar les ruïnes, i vas gratis. Si només vols anar a escoltar, pagues alguna cosa. Bueno, està bé. Està bé, tio. Està bé. Després, què més escolt? Escolt Buenismo Bien, que és Enar Álvarez, en Manuel Burque i en Quique Peinado, que també són molt bons. Sí. Que també tenen Radio Gaga, aquests dos. Però jo en Quique Peinado el tengo un poc entrovessat, no sé per què, tio. Jo m'agrada molt, doncs. Se'l veu bon tio, però no em fa molta gràcia. Però bueno. Després escolt De Forma Semanal Ideal Total, que són Isa Calderón i Lucía Littmayer, que també és sobre feminisme i són molt bons. Són dues putes cracs, aquestes dues dones. Són dues culturetes amb una memòria increïble. Com se nomen? El programa se nom De Forma Semanal Ideal Total. No me sona. I Isa Calderón i Lucía Littmayer. Hi ha gent que escolta Estirando el Chicle, també, que han guanyat el Premi Ondas. S'ha fet molt famós, aquest. Jo no l'he escoltat encara. M'han dit que són per l'estil, però bueno. I que més, les golfes, que són dues atletes catalanes que van començar un programa així també, bueno, no sé si feminisme, però xerrar un poc de la problemàtica des del seu punt de vista, bueno, són dones feministes i és un poc... Una d'elles va viure a Nova York i també me va començar a fer gràcia per això, perquè explicava coses de Nova York. D'aquesta temàtica n'hi ha un en català que he escoltat un parell de pits, però bueno, no he escoltat molt d'episodis, però té bastant de fama, que se diu Oye Apolo, que són dues humoristes, Oye Sherman i Ana Apolo, i aquest té bastanta fama i diuen que està bé, que és xulo. I és més humor, feminisme i coses. Però no en conec cap d'escolit. De les golfes, Anna Pazos i Júlia Bacardit ho fan molt bé. Júlia Bacardit, me sona, sí. Crec que està per TV3 també. No han comentat els teus col·legues, tio, els de Bujantes tenen canal de YouTube. Els Bujantes també tenen canal de YouTube, i l'altre dia els vaig veure que havien fet un programa sobre ciència, sobre llibres de ciència. L'altre dia jo els vaig veure un vídeo sobre... És a dir, crec que era el dia de la escriptora, de la dona escriptora, un dia fa un mes o això, i van fer un vídeo com era graciós perquè ell són un tio i un tia. Bé, tu el coneixes, no? Sí, en Sergi Nalaya. Sempre. En Nalaya feien feines al mateix laboratori a Barcelona. I me feia gràcia perquè ell era com sí, bueno, però les escriptores diu, sí, irònicament, però diu que hi ha coses que no són tan bones per escriure i tal. I Nalaya li anava traient llibres i li anava posant. I acaba el tio amb el llibre així, quasi que no hi veu ell, i aquell explicant lo interessant que treuen les escriptores. Estava bé aquest vídeo, estava molt bé. Sí, ho fan amb molt de carinyo, són molt bons tots dos. I això per lo que fa a Spotify, ara també m'he enganxat a un que se diu Philosophize This. Sí, que també l'escolt. Que és un tio que explica, bueno, filosofia i està molt bé. Està molt bé. És en anglès, però està molt bé. I després YouTube, La gata de Rodinger. La gata de Rodinger. Que sempre contra pseudociències, aquesta lota sempre se fica dins un marró, se flipa. Sí, pobre. Una passada. I ha escrit 2 llibres ja, o 3, me fa cas que fer-ne qualcun d'ell, encara no els he agafat. I després, el de més és un poc més de còmics. Nadie sabe nada, que cada cap de setmana treuen un programa, i allà aquesta lot en Ricardo Moya, que fa El sentido de la birra,
que són entrevistes a personatges així més coneguts, però més distesos, de quasi 2 hores, i n'hi ha qualcun que està molt bé. I no va fer bastantes entrevistes humoristes, també, monologuistes i això, no? Bastant. Sí. Vaig veure. S'ha fet famosillo amb això, aquest vot. I després perd un poc el temps llegint manga, també, que jo diria que fa 15 anys que cada setmana llegesc un episodi de Naruto, cada setmana que surt. I ara ja no és en Naruto, ara és en Boruto, ara és el fi. Perquè Naruto va acabar fa 4 anys, o millor. No segueixeu One Piece, tu? One Piece no m'hi he ficat mai. L'anime sí, l'anime que el vaig veure fins bastant avançat, ara ja no el segueix. Però el manga no. Diuen que la polla, el manga. Diuen que és molt bo, tio. Jo mai m'he podat perquè em fa peresa, però aventures, pirates, tal, és com... M'estiro una mica, però a la vegada me fa un poc de respecte, saps? No sé per què, tio. Jo manga impacte només... cultural, xoc cultural. Sí. Manga només Naruto i els animes que surten setmanalment com en Boruto, My Hero Academy, Jujutsu Kaisen, que ara sortirà, Demon Slayer, aquestes coses ho vaig seguint setmanalment. Estàs posadíssim amb això. No escoltes res de coses d'això? No, massa, ja seria massa, tio. De reviews de manga d'això? No? Sí, ja que estàs tan podat, tio. No, ho miro, ja està. Ho miro i ja està. Que m'ho qued per jo. Està bé, tio. En Monotaku, en molt oscur. En Monotaku... És que una vegada que entres... Ja, però me refereix que si te poguessis ara, potser mirar canal de YouTube així d'otakus, igual, pozo de mierda, terrible. En sèrio. Bueno, molt bé. I de res, Tot això. Ho posaré. Podem fer un fil de Twitter d'un parell de setmanes, tio. Mirarem de posar-ho tot en la descripció del vídeo, també, no? Sí, cap. Si no, en els comentaris dirà. No, i si no, a Twitter anem enllaçant coses i pam, i ja està. Super. Molt bé, lots. Molt interessant tot. Pues en cercaré qualcun dels que han dit, sí. Feim una llista compartida i així podrem fer el fil, perquè com no mos hem preparat gens en aquest programa, ho reconeixem. No hem preparat una merda. Jo sí. Sí, ja sí. Però hem de fer un full de càlcul en totes les propostes i després ja ho muntarem i... Compartirem. I no he dit coses més locals, tipus Polo de Llet o el podcast de la Pobla Ràdio, també, que darrerament fa entrevistes a gent jove. Que en Margalida de Monar, que fa aquesta entrevista. No l'he escoltat cap. Crec que està allà de pràctiques. Hi ha hagut qualcuna que estan bé. Molt bé. No sé, és com escoltar gent jove que els coneixies de nins. Hi ha el germà d'en Biel Capó, que és bioquímic, que va xerrar sobre nutrició l'altre dia. Sí. Aquest nin el vaig entrenar. Vaig entrenar a futbol, tio. I ara és bioquímic i xerra per la ràdio. Cago en dena. Torna amb ells. Tu també xerres per la ràdio, per la tele, Sebas, no mos enganyis. Sí, però no com a bioquímic. Sí, també com a bioquímic, no me jodes. Un poquet. Se posa gelós, ara. Se posa gelós de germà petit. No. Jaume Capó, tio. No. De més va xerrar de nutrició i superbé, jo ja ho tinc més allunyat, aquesta part. Molt bé, lots. I d'això, ja vos on serem, d'acord? Molt bé. Ok. Molt bé. Que m'ho diguin ells que mires recomanacions en els comentaris i Twitter i això. Exacte. Posen comentaris, i així coneixerem coses noves. Exacte. I en català, si és en català ja... Increïble, saps? Gent que necessita suport. Vinga. Exacte. Molt bé, lots. Parsecs. Que vagi bé. Adéu. Bona setmana.